Vei, veuràs quin és el cas, Redei, que a mi paix que m'ha de passar tot lo del planeta Terra, en espaellons i sense espaellons. Jo sóc la persona més desgraciada que n'hi ha, saps? Veuràs quin és el cas. És que vam anar un dia a un pub a fer una festeta, jo vaig tirar-me i me vaig emportar el paelló. I va, el gas, la bombona i tot, i vam fer un bon paelló, jo ho vaig limpiar ben limpio després i ho vaig deixar allí. Ja després d'haver menjat tot, jo vaig pegar a limpiar i allí se va quedar el paelló, perquè jo no podia vindre a casa en el paelló baix del braç en aquest moment. Bueno, pues se va quedar allí, s'ha quedat el paelló unes setmanes, saps? I després arriba jo. Ara el dissabte passat, que torne a punxar allí i mira el paelló i jo dic... Redí, el seu país que mira com està. Està negre, agarrat que l'han desfet. Jo dic, sí que ha passat? Li dic jo a la dueña, saps? I diu que és que com estava ahí el paelló l'han gastat i s'han ficat a fer torra de Frankfurt, ahí, de salchichas, diu. I dic, però a modo de barbacoa han tirat mà damunt d'un paelló. ¿Qué te paes? Este paelló que l'ha portat jo des de València. Que per portar-lo des d'allí pues fa falta fer un empastre, pràcticament. Però bueno, pues ja m'han fotut del paelló, esta gent, els malparits alemans de... És que van fer unes salchichetes, unes salchichetes, així, país que han fet espardenyes. Mireu, país que han agarrat les sabates, i és que han fet ahí, és que han torrat les sabates, Això no se'n va allà. Estic jo així rascant, tirant mà de rascar, i això no se'n va ni per la mare que ho ha parit. Ha comprat ahí el brief Power no sé quantos, i este brief tampoc fa res. Paelló que m'han destrossat. Què te país? La mare que els ha parit, com agarro jo les salchiches ixes que se fan així, vaig agarrant i fan salchiches a la alemana, así damunt tu, com si fuera una barbacoa o... Redei, que gent, estos alemans a mi me van a tirar al fem, acabaré al fem jo, en el paelló jo m'ho anirem al fem. Malparits, Redei! A veure ara com porta un altre paelló, el de València. I este li tiraré al cap, jo li tiraré al cap el pròxim dia que la veig, perquè és una turca. La turca és molt sabuda i ella tenia que fer així salchichas, sense demanar permís ni res, per les seues castanyes, saps? Vei! Si vos subscriviu, saps? I vei! Si a vegades visiteu www.miquelserrano.com, ahí podeu trobar vídeos privats que faig jo. Si no ahorre un poc i compre un paelló, perquè este ja... Vei!